La vida té un sentit i és créixer, aprendre. Si de veritat considerem que la vida és això, ens adonem ràpidament que la forma més ràpida de créixer és amb errors. Si no tinguéssim errors, no sabríem mai quan faríem les coses bé i quan les faríem malament. L'espiritualitat per nosaltres és coneixement, aplicat. Aplicar el coneixement és l'espiritualitat. Per nosaltres un ésser espiritual és aquell que vol canviar, que vol superar les seves tendències negatives, que vol ser feliç de veritat. Això és un ser espiritual. No necessàriament has d'anar vestit amb hàbits, ni has de dir que pertanys a una tradició filosòfica o religiosa concreta. El que tenim que reivindicar és la recerca individual de la felicitat. La societat, que és una espècie d'ent, en realitat no és res. Són moltes persones juntes. Quan aquestes persones tenen unes idees concretes, la societat canvia. No es pot canviar la societat, es canvia a les persones. Un a un hem de reflexionar sobre quines són les coses que ens agraden i quines són les coses que ens desagraden. És un treball personal, no de societat. Quantes més persones estiguin bé, més canvi farà la societat. En budisme tenim tota una sèrie de compromisos o de vots, però tots ells estan basats en la mateixa idea. La llei del karma en marca que qualsevol cosa que dic, faig o penso posa en marxa una energia que tard o d'hora tornarà i que jo mateix tindré que experimentar. Pura lògica d'interrelació amb els altres. No facis als altres, inclús no et facis a tu mateix el que no t'agrada rebre. No et diguis a tu mateix, no t'insultis a tu mateix. Si tu vas fer una cosa que en principi estava malament feta, doncs ara el que tens que fer és, sabent que allò no està bé, mira de posar l'energia contrària. Però si estàs malament perquè en un moment determinat vas fer una cosa que estava malament, el resultat és que ara mateix segurament estàs tractant malament a la gent del teu voltant, no estàs aprofitant les oportunitats per créixer, tens la llibertat de fer el que tu vulguis. No és una prohibició, sinó que, bé, això que tu estàs fent et passarà a tu, però tu sabràs. Tu consideres que la família hauria d'estar basada en amor? Què és el que has de fer? Poses amor. Amb generositat, què és el que has de fer? Generositat. Paciència? Paciència. Altruisme? Altruisme. Però no reivindicar que la família ha de ser així. No reivindicar que la societat ha de ser així. Perquè a tu la teva vida no te la dona la societat. Inclús dintre de qualsevol societat hi ha persones que estan bé, altres que estan mig bé i altres que estan malament. I la societat és la mateixa. El karma treballa a nivell individual i a nivell col·lectiu, però l'important sempre serà l'individual. Les prohibicions en budisme no s'entenen, sinó el fet de reflexionar. Això que estàs fent, t'agrada o no t'agrada? Imagina't que tu ets l'altra persona. T'agradaria o no t'agradaria que t'ho estiguessin fent? Si t'agrada, segueix. Però si no t'agrada, deixa de fer-ho, perquè et tornarà. Són consells pràctics per anar més ràpid amb aquesta recerca de la il·luminació. Thank you.